255. Autoritzar la compatibilitat a una persona assessora per a l'exercici d'un segon lloc de treball en el sector públic. Votació. Vol procedir a votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. No. Grup Municipal del Partit Popular. Espera, que no ha pagat. Senyor Avelló. Senyor Avelló. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Es produeix un empat a 13 vots, s'ha de procedir a una segona votació. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. No. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Es torna a produir l'empat, decideix el vot de qualitat de l'alcalde. Doncs, a favor. Queda aprovat. Grups que desitgin d'intervenir amb explicació de vot. D'acord. La senyora Sentista, la paraula. Gràcies, senyor alcalde. A veure, jo crec que aquí el tema és com se justifica la utilitat pública i aquest és també el punt en el que ens vam encallar quan vam estar parlant l'anterior mandat de com fèiem el tema de les compatibilitats, que evidentment la llei dona unes possibilitats, però jo no crec que nosaltres volguéssim ser més exigents. Això és discutible. És igual, vostè té una opinió, jo en tinc una altra sobre el tema. Jo crec que s'ha de justificar molt bé quina és la utilitat pública del fet que una persona estigui treballant a dues administracions al mateix temps o tingui dos treballs públics. Nosaltres sempre hem votat en contra de la gent, de les compatibilitats de persones que eren funcionàries de l'Ajuntament i anaven a treballar en una empresa pública del mateix Ajuntament. No per res, sinó perquè implicava que teníem una mala organització, perquè si fem una empresa per després contractar algú que ja treballa a l'Ajuntament, alguna cosa no funciona. En aquest cas jo crec que ja ho hem superat, això, perquè estem fent compatibilitat a persones que treballen amb l'administració per fer d'assessors. Això ja entra en un terreny que jo diguéssim que ja ho de passa i comença a ser una miqueta lleig. Però a banda d'això, en un dels casos en concret, estem parlant de l'empresa de mitjans de comunicació i estem parlant de la figura d'un gerent. A veure, si l'empresa municipal de comunicació ens pot passar amb un gerent estonetes, potser és que no necessita un gerent. I d'això en parlarem. En parlarem al Consell d'Administració de l'empresa municipal de mitjans de comunicació. I en parlarem amb números, on s'ha de parlar. A banda d'això, vull que quedi molt clar que ho farem, que parlarem, sobretot perquè nosaltres volem tenir i mantenir una ràdio municipal, perquè creiem que cal, perquè estem convençuts que calen existir els mitjans de comunicació públics, que són necessaris per construir societats democràtiques, participatives, perquè la informació és un dret. N'estem convençuts. I lamentablement n'hem tingut massa exemples de mitjans de comunicació públics que al final han estat al servei del govern de Torn. Puc posar exemples, Telemadrid i uns altres, però no cal, no hi entraré. Precisament perquè són públics han de ser independents. I jo crec que cau pel seu propi pes que la persona que té la gerència d'un mitjà públic que ha de ser independent no és de cap manera una garantia d'independència que sigui al mateix temps el cap de gabinet de l'alcaldia i una persona de confiança. I no estic parlant de la persona, Déu me'n guardi, no parlo mai d'aquestes coses, parlo de que no ho sembla. I en aquestes coses s'ha de ser molt curós. Gràcies, senyora Sentís. Té la paraula el senyor Martí. Ara sí. Sí, que consti en acta, m'he equivocat a l'anterior votació, haguéssim hagut de votar sí, hem votat que no, no pot ratificar-se, però ara sí que parlem del punt 255 i en aquest cas hi ha quatre motius pels quals votem que no. El primer coincideix exactament amb el fet d'utilitat pública. No hi ha cap mena d'utilitat pública per aplicar en aquest cas. El segon, perquè, i em sap molt greu, ens han tornat a enganyar. A la reunió de l'empresa municipal de mitjans de comunicació, dues vegades, no el nostre grup, sinó el grup d'Esquerra Republicana, va preguntar què passava precisament amb el cas del gerent, perquè havia aparegut a la premsa que el gerent passava a ser cap del gabinet d'alcaldia. I
se'ls va contestar a ells, i nosaltres també estàvem presents allà, que la principal ocupació continua sent la de gerent de l'empresa municipal de mitjans de comunicació. Aquí estan demanant una compatibilitat d'una primera feina, que és la de cap de gabinet, per fer-ne una segona, que és aquesta que teòricament era la primera. Per tant, els demanem que com a mínim no tornin a liar-nos amb aquesta espècie de cosa estranya. Tercer i principal, no és ètic que el cap de l'empresa municipal de mitjans de comunicació de la ràdio municipal sigui cap de gabinet d'alcaldia, i no ho és sigui qui sigui la persona i sigui quin sigui el partit, no ho és. I quart, que vam demanar saber quan cobrava, perquè clar, amb dos càrrecs d'aquest nivell, doncs volíem saber-ho, i tampoc se'ns va donar la dada. Per tant, per aquestes quatre coses es vam obligats a votar que no. Gràcies. Grups que desitgen més intervenir, el senyor Belló té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor Ballesteros. Segurament no podré afegir gaires coses més de les que han afegit els meus companys anteriorment amb les seves exposicions, però com a grup municipal de Convergència i Unió voldríem insistir, per la primera, que no tenim absolutament res en contra del senyor, de la persona que estem parlant, creiem que és un bon professional. Personalment jo hi tinc molt bona relació i sé que qualsevol de les dues coses indistintament les pot fer ben fetes, o una o l'altra. El que passa és que ajuntar les dues considerem que ni és ètic ni és estètic, és evident. Entenem de que si aquesta persona ha de desenvolupar la seva tasca com a cap de gabinet d'alcaldia, evidentment s'hi ha de dedicar en cos i ànima, és una tasca que requereix dedicació e intensitat, és molta responsabilitat, i que difícilment doncs podrà complementar amb tasques de gerència de l'empresa municipal de comunicació. Ho veiem molt complex, a banda de que ni és ètic ni és estètic. També, per una altra banda, voldríem considerar que una empresa com aquesta, empresa municipal de comunicació, que tradicionalment ha perdut molts diners, pensem que la mitja de pèrdues dels últims 15 anys ha estat una mitja d'un milió d'euros anuals, tampoc, per perdre aquests diners, tampoc no fan falta massa gerents, perquè es perden sols, no cal treballar-hi gaire, no? En tot cas, si tingués que haver un gerent, tindria que ser un gerent dedicat en cos i ànima al 100% per intentar minvar notablement aquest dèficit que arrossega aquesta empresa. Per tant, considerem, nosaltres hem votat que no, perquè veiem que aquest plantejament no és gens correcte, que ens agradaria que, si evidentment ha de fer la feina de cap de veïnat que la faci, que es pot buscar dintre de la mateixa empresa alguna persona que provisionalment en aquest temps pugui desenvolupar les tasques de gerència, però si més no, doncs compaginar les dues coses alhora no ho veiem prudent. Més grups que desitgen intervenir. El senyor Alejandro Fernández té la paraula. Moltíssimes gràcies, president. Si l'equip de govern hagués portat avui un punt de l'ordre del dia de la contractació d'un nou gerent de l'empresa de mitjans de comunicació perquè l'anterior hagués passat a gabinet d'alcaldia, què haurien dit tots vostès? Més contractació, més despesa i el reguitzell de retrets de cada dia. Segur, segur. Són fan de perro de l'hortelano, ni comen ni deixen comer. Fem el que fem, ho critiquen ell. Estan en el seu dret i, evidentment, fan d'oposició. Però aquí s'ha dit una cosa, perquè, clar, això de llençar la pedra i amagar la mà és molt fàcil, no? Perquè es diu, no posem en entredit la persona. Sí, però el debat mediàtic acaba parlant de la persona. I miri, la senyora Sentís, a vostè l'esclauré, i l'esclauré del que diré ara. L'esclauré perquè entenc que vostè sí ha fet una menció sincera del que ha dit, però en d'altres casos, pel que ens consta, no. I per tant, plantejaré una opinió personal fruit d'una llarga experiència municipal, en la qual ens ha tocat fer d'oposició en una època amb un govern en majoria, i per tant una època dura. Fer d'oposició doncs és dur, després una altra època amb un govern en minoria i ara en el govern dintre.
I en totes aquestes etapes, el senyor Bonet era el gerent de l'empresa de mitjans de comunicació. En etapes en les quals fins i tot la relació govern-oposició, quan estava a l'oposició, era agra, perquè ho va arribar a ser, mai vam tenir cap tipus de queixa de la professionalitat i neutralitat en la gestió de l'empresa de mitjans de comunicació del senyor Bonet. I, per tant, vull trencar una llança al seu favor. Insisteixo, en èpoques en les que els retrets entre algunes de les persones que estem en aquesta taula eren el pa nostre de cada dia. I això vull que quedi clar, perquè una cosa és el que es diu aquí, tothom intenta quedar bé, però després al debat mediàtic ja sabem quin ha estat. I sí que s'ha posat en dubte algunes coses. Per tant, nosaltres hem votat que sí, perquè estem absolutament convençuts que a banda d'estalviar-nos haver de contractar algú nou, garantirem en la figura del senyor Bonet la neutralitat que ha estat sempre de l'empresa de mitjans de comunicació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Alejandro Fernández. Té la paraula el senyor Ricomà. Moltes gràcies. Evidentment, els principals arguments s'han dit. Afortunadament, el senyor Fernández n'ha afegit nous per poder parlar-los. I mentre tot el resta dels grups ha tingut una delicadesa absoluta amb la persona, amb el treballador afectat, ha sigut ell el que ha tret el nom, el que ha parlat d'ell i el que ha posat amb ell en discussió quan ningú ho havia fet. Per tant, moltes gràcies per la seva poca habilitat en aquest sentit. No es tracta de parlar de la persona tots sabem, tots l'hem tractat i tots reconeixem el que hem fet, no amb ella, a tot el conjunt de treballadors de l'empresa municipal de comunicació. Em sembla que a Ràdio Municipal tots hi participem, tots ens trobem com a casa nostra i ningú té la mínima queixa. Altra cosa és que aquest senyor, a partir d'ara, té una feina molt important, que és la mà dreta de l'alcalde, una feina d'enorme responsabilitat, una feina en què possiblement, perquè la vida és així, no podrà ni dir ni fer tot allò que voldria dir fer, i a la vegada aquesta persona és la garant de la confiança en temes molt delicats, ha de ser la garant de la transparència a l'empresa municipal com a màxim dirigent. És una feina dificilíssim. Jo crec que vostès amb ell hi fan un molt mal favor, perquè el posa en una situació complicada. Avui mateix s'ha vist, aquest senyor feia falta que avui sortigués aquí anomenat com objecte de debat, i vostès l'acaben de posar. Hi ha dubtes, en general dubtes, com per exemple el que té el senyor Villó i altres. Per què un senyor pot estar estones fent una feina com a gerent en una empresa que perd diners? Feia falta aquesta gerència? Això que us pogut agafar l'agrupació d'empreses? Per què l'agrupació d'empreses existeix? Tots els preguntem, no? Perquè moltes vegades anem a consells de l'agrupació d'empreses i veiem que el temps passa i ens falta definir feines concretes. Tot plegat estan vostès posant al senyor Bonet davant de l'opinió pública en una situació que crec que ni ell personalment es mereix, ni crec que es mereix els mitjans de comunicació de la ciutat. Jo crec que el millor que podríem fer és retirar aquesta compatibilitat, donar tota la confiança com a cap de gabinet, que segur que ho farà molt bé, tan bé que ho ha fet com a gerent de mitjans de comunicació, però sobretot no pot ser a la vegada la persona de màxima confiança, la persona que cada administrar situacions molt complexes i a la vegada el garant de la transparència i de la comunicació. Té la paraula el senyor Rubén Viñoles. Alcalde, per mi és un tema trist, conec a la persona implicada, l'única persona que ha dit el nom és el senyor Fernández, cap de nosaltres ha dit el nom, per respecte, escolti, el que vostè cregui o sortir dels mitjans o que l'han llegit tothom als mitjans, ho pot suposar vostè, no pot saber del cert. El que jo sí sé del cert és que és una situació trista, perquè vostès, sincerament, quan estan reunits i parlaven de fer aquesta possibilitat, no es van plantejar el fet de que la mà dreta de l'alcalde sigués també el gerent dels mitjans de comunicació públics de la ciutat, no podia provocar alguna suspicàcia, no podia posar, potser en dubte, ni que sigui posar en risc, el mer fet de posar-ho en risc ja seria un problema, la possible independència dels mitjans de comunicació municipals que paguem tots, no s'ho van plantejar sincerament? Els hi tinc, sincerament, per persones intel·ligents. Estarem d'acord amb moltes coses, però són intel·ligents. Estic convençut que van tindre aquest pensament. Però continuen igual. I, sincerament, aquí he sentit jo, en primera persona, que havíem de donar gràcies que ell renunciava a cobrar de la gerència i només cobraria de cap de gabinet, o a l'inversa.
jo primer que això ni sé com quedarà al final i, perdonin, jo no haig de donar gràcies per aquest fet. El que hem de plantejar és necessària la gerència per mitjans de comunicació? Perquè sí, té pèrdues. És necessària? Aquest temps que ha estat treballant de cap de gabinet ha estat al 100% a la gerència de mitjans de comunicació i jo l'he vist funcionar. Jo l'he vist funcionar igual. La despesa d'uns 70.000 euros o més que costa l'any, és necessària aquesta despesa? Però el fet aquí que estem parlant és de compatibilitzar la mà dreta de l'alcalde amb ser el cap, el gerent dels mitjans de comunicació públics. I no veuen vostès cap tipus de contradicció. És inversemblant, els hi dic de tot cor. Jo els hi demanaria només, per l'ombra de dubte que pot sembrar, en la imparcialitat dels mitjans de comunicació, que retiressin aquest tipus de demandes. Gràcies, senyor Viñoles. Té la paraula la senyora Begoña Floria. Gràcies, senyor alcalde. Vaig a situar primer de què estem parlant. Estem parlant d'un càrrec de responsabilitat i de gerència a l'empresa municipal de mitjans, que per tant, en el moment en què es perdés aquesta confiança en aquest càrrec concret, es pot qüestionar a partir d'un Consell d'Administració, per tant és un càrrec eventual, com tots els d'alta direcció, i estem parlant d'un càrrec de confiança que en tot cas serà l'alcalde el que haurà de definir si té la confiança o no, perquè cap de gabinet serà l'alcalde el que haurà de definir si li serveix o no les funcions que fa, i no crec que hi hagi d'haver ingerències de la resta de grups en decidir com organitza l'alcalde el seu gabinet. Per tant, estem parlant d'un càrrec eventual. No estem fent un funcionari de carrera, no estem donant una estructura fixa per sempre, no, no, és un càrrec eventual. És un càrrec eventual en el que, a més, trobo que no hi ha gens de coherència en els plantejaments, perquè, clar, quan resulta que el senyor gerent d'Esmausa li donem l'empresa municipal de desenvolupament econòmic, que és la de Palau de Congressos, per simplificar estructura, no hi ha cap problema. Però quan resulta que eliminem un lloc d'assessor, quan fa exactament un mes i mig vostès estaven criticant la creació de nous, i per unificar i optimitzar també recursos, llavors sí que hi ha problemes. Llavors, si se posen assessors, es critica, si es treuen assessors, també es critica. I, a més, jo, la veritat, aquesta pràctica tan estesa de qüestionar contínuament l'honorabilitat dels treballadors públics, a mi em costa molt d'entendre-la, perquè molts de vostès, senyors de l'oposició, i alguns membres del govern, tenen compatibilitats en la seva vida. Són regidors, assisteixen a deliberacions que són secretes, de temes fonamentals de ciutat, que generen compromisos i fins i tot a vegades deriven en decisions que afecten a terceres persones, i ningú qüestiona que quan vostès estan treballant a les seves altres feines, vostès no respectin absolutament i separin absolutament la tasca com a regidor i la seva tasca professional a la vida privada. I ningú qüestiona, ni a ningú se li acudiria, almenys a mi no, que vostès puguin interferir de les seves actituds pel fet de que en un lloc tenen unes responsabilitats i en unes altres no. Per tant, de veritat, no els hi puc entendre, ni puc entendre la manca de coherència, ni puc entendre que en unes qüestions es digui d'una manera o d'una altra, i sobretot el que no puc entendre és la constant sospita contínua de l'honorabilitat dels treballadors públics d'aquest moment, que es deriva dels informes del punt primer i es deriva d'aquest punt. Gràcies. Gràcies, senyora Floria. Per una qüestió de personal, jo he de declarar que estic enormement agraït a la persona que desenvoluparà aquesta tasca. I estic enormement agraït perquè estic absolutament convençut de que no li he fet cap favor. No estaria molt més tranquil estant com estava. Molt més tranquil. Però he de dir que la seva... Primer, agraeixo les floretes que li han llançat, cosa que em sembla fantàstic i que quedaran en acte per la posteritat. Segon, la seva voluntat de servei públic l'ha portat a acceptar aquesta proposta que jo li vaig fer. No ningú li va fer, que jo li vaig fer. Em sembla inversemblant que en aquestes alçades, i aprofitant això, es plantegi si cal un gerent o no. Mirin, les empreses municipals, com totes, legalment necessiten tenir un gerent. Per tant, home, no fem joc de mans. Vostès saben perfectament que el necessiten. Primer. Segon, em sembla absurd que no s'ho hagin plantejat abans, i aquesta empresa porta viva més de 30 anys. Que no s'ho hagin plantejat abans. Tercera,
és veritat que els serveis públics de mitjans de comunicació són importants. I em sembla que vostès mateixos es tenen en molt poca cosa quan no consideren que la política informativa és dels consells d'administració on hi ha tots els representants dels grups polítics. Per tant, si tenen algun dubte, que fins ara no l'han tingut, i ho celebro, i espero que no el tindran a partir d'ara, si tenen algun dubte sobre la imparcialitat de Tarragona Ràdio o dels mitjans de comunicació locals, doncs plantegin-ho allà on toca. No ho personalitzin fàcilment sobre una sola persona. I després, home, mirin, com a conseqüència d'això, el que sí que vam tenir molta cura és que el resultat de tot això és que ens estalviarem bastants diners. Ens estalviarem gairebé un sou, no del tot, però el 70% d'un sou o més. Home, no és poca cosa, tenint en compte que aquesta és una empresa deficitària, necessàriament deficitària. Però mirin, vam agafar aquesta empresa amb més d'un, bastant més d'un milió d'euros de dèficit. En aquest moment té entre 400 i 500 mil euros de dèficit. Per tant, home, que vostès ens parlin de dèficit quan tots, excepte els senyors de Ciutadans i la CUP, hem estat en algun moment de la història democràtica d'aquesta ciutat responsables de la cogestió d'aquesta empresa de mitjans de comunicació, doncs també és important si el SUC hi va ser en els primers ajuntaments, que és on es va crear justament aquesta empresa de mitjans de comunicació, que la va crear, per cert, el senyor Francesc Xavà, quan era regidor de comunicació. Sí, sí, bueno, es va transformar en empresa quan legalment va correspondre, però l'origen és una ràdio municipal. Per tant, escolti'm, jo tinc la consciència absolutament tranquil·la, primer, de que és legal, evidentment, si no, no ho haguéssim fet, segon, de que és un bon servei a la ciutat, i tercer, que aquesta legalitat i aquest bon servei a la ciutat es traduirà i es tradueix en un bon estalvi.